Hola, què tal, com esteu? Em veieu bé? Perfecte. Madama Butterfly, Puccini. Tindria tantes coses per dir d'aquesta òpera i tinc tan poquet temps que em sembla que el millor que podem fer és donar-vos algunes pistes per intentar gaudir al màxim d'aquesta immensa òpera. Vinga, som-hi, comencem. Jo crec que Puccini tenia la fórmula perfecta de l'èxit. I aquesta fórmula té molts ingredients. Però jo he escollit per vosaltres els tres més importants. Aviam si sóc capaç de posar aquests tres ingredients, aquestes tres pistes, en ordre. Aquesta és la primera. Les emocions decideixen la música. Per què dic això? Atenció, perquè això és realment molt important. Si jo toco això... Vosaltres immediatament sentiu el mateix que senten els personatges. De fet, això no és només música. Això és com la banda sonora d'una pel·lícula que us ajuda a entendre quines són les emocions dels personatges. Per exemple, si jo toco això, que és Memòries d'Àfrica de John Barry... immediatament sentiu nostàlgia d'Àfrica. És per això que els compositors de Hollywood encara ara s'inspiren en Puccini. Ho teniu? Doncs bé, anem per la segona pista. Dones romànticament creïbles. Puccini té el do únic de mostrar-nos les dones, de mostrar-nos l'ànima de les dones. Però a més, les dones de Puccini creixen. Al principi de l'òpera podríem dir que Butterfly és una dona dèbil, però al final, quan ella mor... s'ha convertit en una dona forta, en una dona molt forta. Hi ha hagut una gran transformació d'aquest personatge. Potser per això Butterfly era el personatge favorit de Puccini. Ho teniu? Doncs vinga, anem per la pista número 3. Puccini, creador de hits eterns. Puccini sap com crear un hit a cada una de les seves òperes i com anar-lo mostrant a poc a poc, a poc a poc, a poc a poc, per fer-lo esclatar en el moment precís, en el moment just, exacte. A Butterfly no tenim només un hit. A Butterfly tenim un hit universal. Puccini sempre necessitem cantants extraordinaris. La lletra diu: un bel dí vedremo, un bel dia veuré arribar el meu espòs. Tot i que ell la va abandonar, ella no perd mai l'esperança. Aquesta és una òpera sobre l'amor incondicional, primer cap al seu marit i després cap al seu fill, perquè ella acabarà sacrificant la seva vida pel seu fill. Ja ho veieu. Una música extraordinària, un personatge femení complex i un gran hit. Aquestes són les tres raons fonamentals per les quals Butterfly és tan gran. Aparentment, Butterfly ens porta cap al Japó, però només aparentment, perquè en realitat ens porta fins aquí, amb la banda sonora perfecta. És un clàssic, i els clàssics són clàssics perquè són per sempre. Ens veiem al Liceu.